Hola, sóc la Glòria, la tutora del curs d'auxiliar de vendes del programa Garraf Singular. Aquest programa, adreçat a joves d'entre 16 i 29 anys que no estiguin ni treballant ni estudiant en el moment d'iniciar-lo, té dos objectius: o que aquests joves us inseriu al mercat laboral, o bé que seguiu els vostres estudis. Vosaltres escolliu. També us ofereix formació professionalitzadora a mida, que, en el meu curs de 300 hores, inclou les operacions de venda, l'exposició del producte a l'establiment comercial, la venda per internet, la comunicació a l'establiment comercial i l'atenció telefònica. El programa també us permet fer pràctiques a l'empresa com a un element més per ajudar-vos en la recerca de feina. Així mateix, al llarg del Garraf Singular 2020, tindreu orientació per tal que milloreu les vostres competències, ja sigui per treballar o seguir estudiant. Per a més informació, pots consultar el web de l'IMET, imet.cat.